I a les 9 i 35 minuts saludo a aquesta hora la exdiputada de la CUP, la Mireia Boya. Hola, Mireia, bon dia, moltes gràcies. Hola, bon dia, gràcies a vosaltres. Ara, gràcies. Fa uns moments, Mireia, l'alcaldessa de Girona deia, vaja, ha denunciat que la policia espanyola ha fet un pas més en l'estratègia de voler il·legalitzar la CUP. Afegit, a més, que en aquest cas sempre estaran al seu costat. De fet, tal com vostè va dir ahir una piulada, va dir, considera que Marta Madrenes és una alcaldessa oportunista que aprofita una operació policial per fer precampanya? Sí, ara ho explicaré tot el que va passar, però jo crec que els gironins i gironines no mereixen una alcaldessa que s'aprofita de les 16 detencions que hi va haver ahir per fer un míting de precampanya electoral organitzant un acte que va ser l'AMI, l'executiva de l'AMI, és a dir, PDeCAT i Esquerra, contraprogramant l'acte unitari en el que totes les entitats de Girona s'havien posat d'acord per fer-ho de forma unitària, perquè davant de la repressió i de la vulneració de drets, no, aquesta unitat que sempre demanem i que cada dia ens la posem a la boca, és allà quan cal aplicar-la. I tu no pots organitzar un acte paral·lel al de les entitats i a la plataforma Girona Vota, l'ANC, Òmnium, la CUP, perquè al final els dos alcaldes detinguts, els que volien donar suport, eren de la CUP. I en el moment en què Marta Madrenas feia el seu míting a la plaça 1 d'octubre de Girona, hi havia un acte a Celrà, on en Dani Cornellà doncs, tenia el suport, diguéssim, dels veïns i veïnes del Celrà. Per tant, va contraprogramar completament el suport a les detingudes. I en aquest sentit, és... Jo parlo d'oportunisme. La campanya preelectoral a Girona ha començat. Marta Madrenas, aprofitant la repressió i el patiment d'aquestes 16 persones detingudes, dels seus amics i famílies, i el xoc emocional dels gironins de veure que hi ha una macrooperació policial a la ciutat, per fer electoralisme. Mm-hmm. Sigui com sigui, creus, Mireia, que hi ha una estratègia d'estat per il·legalitzar la CUP? Pot ser, perfectament. No sé si serà la CUP o alguna de les organitzacions properes a la CUP, però el que és cert és que ahir les detencions no només eren de la CUP, sinó que arran el CPC, els CDRs, l'ANC, és la gent que s'està mobilitzant, és la gent que no té por i que està sortint al carrer, perquè molta gent ha deixat de sortir al carrer. I en aquesta avançada d'aquest judici al referèndum, d'aquest judici a la democràcia, és importantíssim no normalitzar el que estarà passant a Madrid. No podem normalitzar més ni la repressió, ni aquest estat d'excepció, aquest estat de setge implícit que tenim aplicat. I per això potser doncs han anat a buscar, a intentar fer por a aquella gent que encara es mou, que encara es mobilitza i que encara protesta davant la vulneració de drets civils i polítics en aquest país. És la Mireia Boya que analitza molt... Vaja, els que seguim al Twitter veiem que analitza l'actualitat a mesura del que està passant. Creus que tens la sensació que hi ha una mica en aquests moments que tot el que està passant ara o el que va passar ahir té alguna causa-efecte amb el que pugui passar a partir que se sàpiga la sentència del judici? És a dir, una mena de dir, vigileu el que us passarà depenent del que feu. Sí, com deia, jo crec que són unes detencions preventives per dir que la Policia Nacional pot fer el que li doni la gana, no? Actuant com si fos la brigada politico-social i compte, no sortiu gaire al carrer a liar-la i a protestar durant el judici perquè les conseqüències ja sabeu quines són, no? Que és presó, detencions i potser provocar exili. Recordem que hi ha una noia que formava part d'aquesta llista de 17, no? Han de tenir 16, i n'hi ha una que, mira, va anar a casa seva i resulta que tenia un examen i es va poder tancar a la Universitat de Girona, i en aquest sentit agrair al rector i a tot l'equip del rectorat de la UdG que no hagi, bueno, que hagi ofert la universitat com a refugi i hagi deixat aquesta persona i el seu grup de suport doncs començar aquesta caputxinada que encara dura i estaran allà fins que s'anuli aquesta ordre de detenció que té aquesta noia. Fa uns moments l'alcaldessa de Girona explicava en aquest programa que va parlar amb el policia que presumptament va donar l'ordre d'anar a detenir amb aquestes 16 persones, no?
Clar, com es pot explicar que un agent de la policia espanyola sense cap ordre judicial hagi detingut 16 persones de motu proprio per un presumpte delicte de desordres públics? No es pot explicar si considerem que no estem en un estat d'excepció. Sí que és cert que hi ha una llei que es diu llei Mordassa, que serveix d'alguna manera per donar aquest coixí d'impunitat a les actuacions de la Policia Nacional. I en aquest sentit, no, quan diem tot aquest debat que hi ha al voltant de caputxes sí, caputxes no, les 16 detingudes, es va agafar les imatges de les càmeres de l'AVE de Girona i és així, o sigui, anaven a cabra destapada i han estat detingudes. Per tant, per què serveix tapar-se una mica la cara? Doncs per evitar aquestes detencions. I en el cas de l'Ignasi, doncs, les fotos, no? Hi havia un senyor amb barba que hauria pogut estar l'Ignasi Sabater o hauria pogut estar qualsevol altre, no ho sé, el Roger Torrent, que també porta barba, sí. I el van detenir quan ell, aquell dia, estava treballant en el seu institut. Per tant, o sigui, la perdó, policia té impunitat absoluta. Perquè, deixem clar, van detenir una persona sense cap ordre judicial, presumptament per uns fets, que estem parlant de desordres públics, que normalment per un desordre públic ningú va detenir a casa teva. Que van a... És que, esclar, és que fixeu-vos que tot plegat és com una mena de gag, que no fa riure, eh? És a dir, van a detenir, la policia deté una persona sense cap ordre judicial, que és un alcalde d'una vila, que a més se l'acusa d'un desordre públic pel qual el més normal és que no et detinguin, sense cap citació judicial, que a més es confonen de persona... Perquè es pensen que és una persona que està a les vies quan ella estava treballant i no estava a les vies. M'estàs dient això? Sí, i a més ho fan a primera hora del matí amb el seu fill petit que estava al davant i que evidentment es posa a plorar perquè estan fent el seu mal al seu pare, que l'emmanillen de mala manera i ha d'acabar al metge, al CAP, per unes lesions provocades per aquests policies nacionals encaputxats. Perdona, Mireia, estàs parlant d'emmanillar? Sí, l'Ignasi Sabater el van emmanillar i té unes lesions als canells, bueno, té el braç, diguéssim, enguitxat, de el mal que li van fer durant la detenció. O sigui, van emmanillar un alcalde. No, però, perdó, van emmanillar un alcalde sense cap ordre judicial, i perdó, sí. Sense cap ordre judicial, però perquè... Aviam, és que m'estic... Sense cap ordre judicial... El cas més greu per mi no és... L'alcalde és greu, però el del fotoperiodista Carles Palacio, que les imatges es veu clarament que anava amb el bracelet de premsa, és a dir, és un atemptat contra la llibertat de premsa, i a més sortia de dinar i quatre tios sense identificar-se el van segrestar perquè el van posar dins d'un cotxe a un periodista l'any 2019 en aquest país. Jo no sé com els demòcrates, ja no els independentistes que ens escandalitzem, jo no sé com els demòcrates no reaccionen davant les detencions d'aquest tipus, d'un periodista. De fet, avui volíem parlar amb l'Ignasi Sabater, però és que no es podia atendre perquè, efectivament, està al metge. Perquè, clar, però com... per emmanillar ha hagut de resistència, no? Si no, tu no emmanilles. Tu vas a buscar una persona per portar-la a comissaria. En cas que hi hagi resistència, l'emmanilles, si no... Home, poden-la humiliar, no? Veig perquè no se l'ha d'emmanillar. No sé. Recordem que a Verges, cada dimarts a la nit, hi ha comandos feixistes que van a treure estelades i que van a fer pintades. Això passa cada setmana a Verges, al poble, cada dimarts a la nit. I a les 7 del matí, encara fosc, l'Ignasi veu quatre encaputxats que no s'identifiquen i, evidentment, té por i pensa que potser són aquests feixistes que van a per ell perquè ja ha tingut episodis de pintades a la porta de casa i vull dir, saben on viu i el tenen marcat. I, per tant, si tu no t'identifiques com a policia... doncs no vas, no? No, o sigui, no et deixes detenir, diguéssim, tranquil·lament, perquè tu tens el dubte. Déu-n'hi-do. Per cert, aprofitant que tinc la Mireia Boya en línia, la Mireia Boya d'anar a judici al Suprem per la causa de l'1 d'octubre, acusada d'un delicte de desobediència, com ho afronta la Mireia Boya? En tranquil·litat, a l'espera ja que passi d'una vegada per totes, que sigui el dia del judici ja d'una vegada... Bueno, de fet, jo ja no vaig al Tribunal Suprem, ens han separat la causa, també forma part d'aquesta estratègia de
fer veure que això no és una causa general contra l'independentisme, fraccionant les causes i també en un intent de dividir-nos a nosaltres mateixes i dir que estan jutjant coses diferents, però, per tant, jo aniré al TSJ a Barcelona i ja veurem quan serà, no tenim un calendari. No tenim data encara ni res, eh? Clar, però el més greu és que, de la meva part, diguéssim, que seria la part Parlament, no?, de l'aprovació de les lleis, la declaració d'independència, s'han deixat a la Carme Forcadell a Madrid, o sigui, ho han separat absolutament tot, fugint de tota lògica, no? I anem la Mesa i jo per una banda, i la Carme, doncs, l'han deixat sola, diguéssim, a Madrid. Tot i això, doncs... crec que alguna defensa m'ha proposat de testimoni i estaré encantada d'anar i dir que la Carme és absolutament innocent i que si hi ha dues lleis de referèndum de transitorietat jurídica va ser per iniciativa dels grups parlamentaris complint un programa electoral. I és per això que se'n jutja. Li agraeixo molt a la Mireia Boia que hagi estat aquí al Món Arracó. Moltes gràcies i molts ànims. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia.